Tercera de Gràcia, 5 de gener de 2023. Una cabalgata ocupa està tenint lloc en aquests moments. Persones de l'or ocupat de Calatrava, sí, que fan aquesta cabalgada i s'han unit diverses entitats del barri com l'Ateneu Llibertari de Gràcia, el Rosa Foc i tal, i més gent, i estem fent una cabalgada d'ocupes. Els Reis Mags som a nosaltres.